Obrim portes per tractar tota l'actualitat que envolta el Futbol Club Barcelona amb el president de la penya barcelonista Lleida 1970, Josep Bigatà. Doncs vinga, som-hi. Saludem al president de la penya barcelonista Lleida 1970 dels estudis d'UAU Lleida Ràdio, Josep Bigatà, molt bones. Hola, molt bones. Avui tornem a estar aquest duo dinàmic als estudis de UAU per parlar d'aquesta actualitat. Ja ho dèiem la setmana passada que aquest dijous ens tocava repassar molts partits, no només el que es jugarà en res, en cosa d'horeta i mitja en aquest país on és amic d'Espanya perquè es fa la Supercopa d'Espanya allí, però abans... Un país que millor no jugar, però bueno, tothom hi va i per tant no podem dir res. Ara parlem d'aquesta Supercopa d'Espanya, però és evident que fa 7 dies hi havia un partit de futbol a la nit. A més, el cap de setmana hi havia el debut enguany del Barça a la Copa del Rei ben a propet de la capital del Segrià a Barbastro. 2 partits on per als cardíacs probablement no siguin els més adequats i per a aquells aficionats del Barça no crec que fossin els més divertits i els que més entusiasme suposin, i fora de micròfons ho dèiem. Són 2 partits que es pot fer una valoració una mica de 2 en 1, plegada. Sí, jo crec que sí, perquè a veure, un era un equip de primera, Les Palmes, que anava classificat 10, el desè, molt bon equip, juga molt bé, i l'altre és el Barbastro, que és un equip de segona ref, no es diu? Sí, segona federació, la segona RFF. Ref, sí, exacte. A veure, el camp de Les Palmes, començarem pel camp de Les Palmes, una primera part nefasta, dolentíssima, vamos, impumable, un gol que mos van fer al fallo, vamos, ja no sé ni què dir, vull dir, perquè ho he dit tantes vegades. Saps quin és el problema? Perdona que talla, Josep, ja saps que no ho acostumo a fer mai, que una primera part com la de Les Palmes no és la primera vegada que es veu. No, per això t'ho dic, per això et dic que no sé el que dir, perquè ho he dit tantes vegades que és tornar a repetir del que he dit a molts partits, Alavés, Cádiz i no sé, ara no ve més, però molts més. Recordo també el partit de Mallorca, allà a Mallorca, per exemple. Salvo el del Betis i el de l'Anvers, a casa, els altres, tots igual, he de dir el mateix. I a Barbastre, al revés. Una primera part bastant bona, també s'ha de dir que el Barbastre, com abans hem dit, és segona federació. També l'equip que va presentar el Barça va ser un equip per guanyar i per golejar. I a la segona part vam demanar l'hora. I a la segona part, amb un regal, no, Javi diu regal, és un regal del Joao Fèlix, se van posar dintre el partit i ens van complicar la vida, però molt. I el 3-1 semblava que anàvem millor, el 3-2 i vam demanar l'hora. Amb un equip plegat de titulars, Sí. A on els millors, per mi, van ser a Les Palmes també, Fermín López? Sí, a Les Palmes també, però al camp de Barbastre també el Fermín López i també lo Fort, el lateral esquerre, que és dretà però va jugar a l'esquerra. Però molt bé. Mira, Iñaki Peña, que sense Ter Stegen és el titular, per tant, Iñaki Peña, veig a Koundé, Araujo, Christensen, De Jong, Joao Fèlix, Ferran Torres, Rafinha, pots ficar l'Oriol Romeu i Fermín López i Héctor Fort. Aquests eren els 11 titulars. I a la segona part va sortir Gundogan. Mira, ja te'ls dic ara, entren Gundogan, Lewandowski, Sergi Roberto perquè Íñigo Martínez entre però es lesione i Vitor Roque. Exacte. O sigui, l'equip pràcticament titular. Un equip per jugar a primera divisió i guanyar, el que se demana, no? Guanyar. I res. I després surt el nostre entrenador, que ara en parlarem, el Xavi, i ens diu que sí, que un gran partit a Les Palmes, un gran partit al Barbastre, que està molt content, i la veritat, em sembla que hauré de canviar de televisió o la meva televisió. És que no entens el futbol com l'entén Xavi. Possiblement. No entenc el futbol com passa a tots els aficionats que no entenen de futbol. La veritat, és
vergonyós, inadmissible, i sembla ser que ja diu, ho han dit moltes vegades també, o que no l'entenguin, o que no el volen entendre, o que passen de tot. Hi ha alguns jugadors que sí que passen de tot, Hi ha alguns jugadors que sembla que passin de tot. Al camp de les Palmes va passar, al camp del Barbastre va passar, i són jugadors que estan contrastats. O sigui que els millors són els joves. Per tant, potser val més que es plantegi el Barça fer un equip jove i dintre un parell d'anys ja siguin bons, perquè si hem de pagar per jugadors que no serveixen, que no hi posen el que han de posar, i amb això ja t'ho he dit tot, vull dir, no sé... Ara parlarem de... Si em deixo alguna cosa més... Et vaig deixant i llançant noms propis. Ara parlem de l'entrenador, de Xavi Hernández, però deixa'm preguntar-te per la cara nova d'aquest hivern, que és Vitor Roque, que va jugar contra les Palmes, que va jugar contra el Barbastro, que va tenir oportunitats contra les Palmes i contra el Barbastro, en principi davanter, i recordo, crec que eres tu qui ho deia el dijous de la setmana passada, no és una aposta de futur quan paguis 60 milions per un jugador que va tenir oportunitat clara a les Palmes i oportunitat clara el diumenge. Exacte. Clara a les Palmes i clara al Barbastre. Per tant, per mi, de moment, no demostra gran cosa. Sí que s'ha d'adaptar, evidentment, sí que el Víctor Roque no li podem demanar que sigui el salvador del Barça, però sí que les dues ocasions que va tindre les havia de fer. Un jugador, inclús, és el que vaig dir l'altre dia també, que és que per tindre el Víctor Roque de la manera que juga ara, avui, ja teníem el Marguiu, sí, que feia els gols, per cert. Perquè el Marguiu va fer a Champions i en el seu debut. A tots, a la Champions, a la UEFA, a la Copa, a la Lliga, però a la Copa no que no havien jugat, a la Lliga, a la selecció espanyola, a la sub-27, a la sub-21, a totes les que he jugat, a totes ha marcat. I només jugant 10, 12... Amb aquell amistós contra l'Amèrica als també, Estats Units. També, contra l'Amèrica, contra el Madrid, a l'amistós, contra el Madrid. Després, vull dir que, a veure, jo no entenc, la veritat, no entenc la part tècnica del Barça. Bueno, ells sabran, suposo que el Víctor Roque serà un bon jugador, però, de moment, ha demostrat que amb dues ocasions que ha tingut, no les ha fet. I, també he de dir, hem tingut sort, una altra vegada, a l'eliminatòria, ens ha tocat l'Unió de Salamanca. Mira, te volia abans per tancar ja i abans de parlar de la Supercopa d'Espanya. I acaba juguen dimecres o dijous, depèn de com sigui la Supercopa. Això t'anava a dir, ha estat, crec, l'únic equip de primera que li ha tocat algú que no és de primera perquè s'ha colat, l'Unionistes amb aquella eliminatòria eterna. S'ha colat amb el Tenerife de segona, però bueno. Però de primera o de segona refet, d'aquestes categories, hi ha l'Unionistes amb aquesta eliminatòria complexa contra el Villarreal. Fins i tot ja mos semblem al Madrid ara, que mos toquen l'equip fàcil, quan sempre mos criticàvem el Madrid i que els tocava l'equip fàcil. És evident que aquest partit es jugarà a Salamanca, perquè com a equip inferior es juga allà. Amb molt de fred, sí, i esperem que els jugadors s'ho miren d'una altra manera. Però, bueno, abans hi ha la Supercopa, que és on han de parlar. Abans de parlar-ne, em deies aquest dimecres, m'agradaria parlar, n'hem parlat una miqueta de Xavi Hernández, però em comentaves, m'agradaria parlar del que transmet Xavi Hernández en el sentit del nerviosisme, de posar-li un puntet d'ansietat fins i tot a la situació que no cal. És cert que està donant la sensació de que ja transmet no una calma de tranquil·litat, de ho tenim controlat, sinó que ell mateix en el seu posat i en les seves reaccions dona la sensació que està dir, ui, estan nerviosos des de la banqueta, li traslladaran als jugadors aquest nerviosisme. Sí, tu saps també com jo, perquè ja dic, ho he dit moltes vegades, tu et dediques amb això i jo no, tu vas als camps de futbol amb algun que altre vaig, sí. Bueno, però és igual, però la forma és la mateixa, la transmissió que poden tindre... L'entrenador del Lleida Esportiu transmet tranquil·litat absoluta, per exemple. Vale, doncs l'entrenador del Barça, el Xavi Hernández, i l'estaf tècnic del Barça s'ha de posar tots
no transmeten això, tot el contrari. T'he de dir que li han tret 16 targetes amb aquest estat tècnic. 4 expulsions. D'aquestes 16, 4 roges. El Xavi l'ha expulsat una vegada. El Germà, una vegada. La Fuente, una vegada. Que aquest és habitual, també. Bueno, la Fuente és habitual, també és veritat. I a tots, a veure, 16 targetes. Ell, al camp, dona sensació de nerviosisme, de protestar. Protesten tots, inclús els jugadors protesten, perquè el Lewandowski és un jugador que normalment el seu equip, com jugava abans al Bayern, protestava poc. Aquí protesta per tot, que si no li passen, que se li agafen, que si... Jo crec que el Xavi, amb això potser m'ho dirà millor una altra persona que entengui més que jo, potser a la part psicològica més que esportiva, no? Transmet una inseguretat als jugadors. I els jugadors juguen insegurs. No juguen, o per almenys ho sembla, no juguen tot un partit igual. Cada partit és diferent. Cada partit és una serra. Uns juguen millor, uns altres juguen pitjor. Però també jo crec que el Xavi, en aquest aspecte, no acaba de... No dona... Tranquil·litat. Tranquil·litat, no. Jo per mi no. Jo no sé, un altre potser em dirà, no, és que ha de ser així. Vale, potser és que em diràs que així, d'aquesta manera els jugadors se treuen la responsabilitat. Bueno, potser sí. Després també les rodes de premsa, a veure, ell veu, ja t'ho he dit abans, ell veu un partit i la majoria de gent, perquè jo no soc sol, la majoria o molts aficionats i periodistes, amics d'en ell, o sigui, amics de la índole de Xavi Hernández, ho diuen, vull dir, no sóc jo sol el que dic, perquè si fos jo sol, diria, bueno, aquest és que no entén gaire. Ho diuen, és que no sabem a lo que juguen i a lo que vol. No s'entén, no tenen una seguida, no tenen un equip. L'any passat, i després ho comentarem a la Supercopa perquè anirà amb això, jugaven, potser que mos costava marcar, però, bueno, jugàvem i no mos feien gols aquest any. És un desastre. De 19 partits, han guanyat 19 partits amb un gol de diferència, només, i patint. Això crec que t'ho diu tot. Me'n vaig cap a la... Estic una mica així... No, mira, i recullo aquesta última dada perquè crec que ahir se li va preguntar a Xavi Hernández sobre això i ell mateix va dir jo firmo, si no és això que em disculpin, però em va donar la sensació d'haver escoltat al llarg d'aquestes últimes hores que ell digués firmo ja guanyar per la mínima a l'Osasuna i guanyar per la mínima la final de la Supercopa d'Espanya. Jo també. Per què no? A veure, el Barça, avui per avui, està amb una manera de jugar resultadista. Abans t'ho he dit, s'assembla al Madrid. Parlem de la Supercopa d'Espanya perquè els madrids ja hi van jugar aquest dimecres, bon partit, va passar moltes coses No vaig veure el reportatge entre el Real Madrid i l'Atlètic de Madrid, on va acabar guanyant l'equip d'Ancelotti en el tram final, gols en pròpia, pròrrogues a la recta final, l'últim sospir, etc. Bon partit per un també Madrid, que va acabar guanyant i que espera aquest rival, Osasuna o Barça o Osasuna, que juguen avui a les 8 del vespre, Aràbia Saudita, al camp de l'equip del Cristiano Ronaldo, al camp de l'Al-Nasser. Partit i Supercopa que l'any passat, Josep, va ser una miqueta el punt d'inflexió de Xavi. Aquí volia anar jo. Aquí és el que volia anar jo. Primer que tot, per jugar a la final s'ha de guanyar avui. Sense cap mena de dubte. Si penses amb el cap de setmana, perds. No, jo no penso en el cap de setmana. Cap de setmana pensaré demà al matí i si vols després ho podem comentar per si a cas arriba aquest cap de setmana. No en parlarem del cap de setmana, que ens donarà mala sort. Doncs no en parlem del cap de setmana, però t'he de dir que avui hem de guanyar. Avui s'ha de guanyar sí o sí. Quin Barça ens trobarem? Incògnita. No ho sé perquè t'ho he dit abans. El Barça és una serra. No he dit la paraula serra, però la dic ara. Puja i baixa. Què ens trobarem? No sé. El que sí tinc clar, com va passar l'any passat, és que el Barça, el Xavi, ha de fer el reset que encara no l'han fet. Carai, que encara no l'han fet.
i també pot ser degut que no té tots els jugadors que ell voldria. També pot ser una miqueta amb descàrrec de dir, però és que el Barça l'any passat va començar a jugar bé, jugant amb 3 defenses, amb 4 migcampistes, amb 2 delanters i amb el Balde baixant per la banda esquerra, que se feia 4, 5, 3, depèn de com anava, o 3, 4, 3, depèn de com anava. I aquest any no he jugat cap vegada. Per què? Potser perquè és que té el Joao Fèlix, que ha de jugar sí o sí. Ja potser n'hi ha prou. Ja potser n'hi ha prou de que el Joao Fèlix hagi de jugar sí o sí. Si l'any passat ens va anar bé amb aquest estil de joc, provem-ho. Sí que no tenim el Gavi, d'acord, però tenim el Fermín López, que per mi és el que s'assembla més al Gavi. Després, tenim, si vols tu, no és un titular indiscutible, perquè no tenim cap més, i el Sergio Roberto, que últimament és el que posa més ganes, mira per on. Almenys el dia de les Palmes i el dia del Barbastre va ser els que va posar més ganes. Posem-lo o l'Oriol Romeu, que també pot ser. El dia de l'Almeria, Sergi Roberto va fer 2 gols el dia de l'Almeria. Exacte, per això et dic que entre els 2 se poden tornar al mig del camp i juguem amb 4 jugadors al mig del camp, amb Gundogan, amb el De Jong, amb el Fermín López i amb el Sergio Roberto o el Romeu. Jo primer ficaria el Sergio Roberto perquè últimament està millor, perquè el Romeu està en baixa forma mental, per mi, més que física. I al davant, no sé, si amb el Víctor Roquer, si amb el Rafinha, amb el Lewandowski, evidentment, sí, perquè és el millor que tenim, salvo que no vulguin treure el Marquí i un d'aquestos, però no crec que el Xavi sigui tan valent per fer-ho. Jo ho faria, però bueno, ell és el que mana. Si no fem això, si el Barça no continua, no canvia, ho tenim malament, perquè li fan molts gols, perd moltes pilotes al mig del camp i ens trobem sempre amb inferioritat. I si arribem a la final, l'equip que ens tocarà juga molt bé al mig del camp. Aquest ja sabem que és el Madrid, això segur, perquè ell segur que ell és a la final. Aquest ja sabem que és el Madrid, per tant, per guanyar avui hem de jugar de la manera que te dic, al meu entendre, que així ho vam fer l'any passat contra el Betis, i així ho vam fer l'any passat contra el Madrid també. Amb una molt bona final. Molt bon. Per tant, jo crec que és aquí on el que ha de fer el Barça. Per mi, tots som entrenadors. I el Xavi, crec que aquest famós reset que ell parla ja fa, em sembla que ja posem un any des de l'any passat, sí. Aquest reset no ho veig jo per en cap puesto. L'únic reset que veig és que cada dia està més nerviós. I si no guanya la Supercopa, no crec que perquè el destitueixin, ni molt menys, no? Així com va passar amb la Valverde, que el van destituir. No crec que sigui això, però sí que quedarà tocat. President, entenc que tot i jugar-se a Aràbia Saudita també es podrà veure el partit d'avui on sempre i esperem que el diumenge hi hagi una final que també es pugui veure. Sí, a veure, el partit d'avui se podrà veure a les 8 de la nit al local social de la Penya Barcelonista de Lleida 1970, que està al restaurant de Galeó, a l'Altell, al carrer Sant Claver 17 de Lleida. I també el diumenge, esperem que també, no parlem del diumenge, esperem que també al mateix lloc i també l'hora me suposo que és la mateixa, no vull equivocar. Ho desconec, no sé si és a les 8 o no. Jo diria que és a les 8 perquè et portem una hora de diferència i jo diria que és a les 8. Per tant, ja sabeu, socis, simpatitzants, penyistes que sapigueu anar, sabeu tots que podeu vindre amb aquest local. I avui que veiem el Barça del dia del Betis, si pot ser, de Betis aquest any. També és igual, o el Betis de l'any passat, que pel cas més el mateix. I espero que sí. Jo tinc confiança i ara parlant amb optimisme, que saps que sóc optimista, jo crec que aquest any tornarem
tornarem, i ho desitjo, potser és que m'ho... Potser que t'estarà autoconvencent, eh? Sí, m'estic autoconvencent, exacte, perquè no estem igual que l'any passat, No estem igual que l'any passat. A pesar que diuen que l'equip és millor. No estem igual que l'any passat, m'estic autoconvencent. Penso que aquesta Supercopa serà, ho desitjo que aquesta Supercopa sigui un punt d'inflexió. I el dijous que ve hi parlarem d'haver guanyat la Supercopa d'Espanya. Esperem que així sigui. President, fins la setmana vinent. Adéu-siau. Adéu. El temps afegit, de 6 a 7 de la tarda, a 1 Lleida Ràdio, amb